Primer de tot, felicitar-te pel Dia de la Dona Matemàtica. Avui ens agradaria que ens expliquessis una mica de la teva trajectòria, no només com a docent, sinó també com a divulgadora a través de llibres, recollint i creant recursos en el Banc Matemàtic, impulsant l'entenent entre els joves, alhora lluitant per trencar la bretxa de gènere a través d'Estalmat. Per començar, ens agradaria que ens expliquessis com va començar el teu interès per les matemàtiques, com vas saber que volies tirar per aquí. Ostres. Home, no ho sé, és una mica friqui, És una mica així. Jo realment vaig estudiar aquí a l'institut del meu barri. Jo soc de les Corts de Barcelona i vaig estudiar a l'institut que es diu Institut de les Corts, conegut com la Maternitat, però el nom és l'Institut de les Corts. I doncs tenia una molt bona professora quan jo vaig estudiar, que era el BUP, el tercer de BUP, i una mica quan va ser quan estava explicant com la integració, que me'n vaig adonar que realment el que hi havia darrere, tot allò quan t'expliquen, no sé què, els infinitesimals i tot, vaig pensar, ostres, és que això realment té una profunditat, té un això que penses, m'agrada més que potser altres coses, no? Perquè quan estàs a l'institut una mica t'agrada tot, i a mi m'agradava tot, tant les ciències com les lletres, però ja vas veient aquesta predilecció. I suposo que també una mica com ens passa a molts, no? Que trobant a l'institut algun professor que t'explica les coses d'una manera i et sap transmetre aquesta passió, doncs també et fa a tu pensar si també potser tens una miqueta aquesta passió per aquesta mateixa disciplina. I una mica doncs aquest va ser el clic, no? Segurament són coses que, com es veu, no? Que es frauen des de molt abans, perquè potser després pensant, jo des de ben petita, no? Quan em donaven ja a primària l'horari, sempre deies, bueno, però quina és l'hora de mates, no? I després miraves les altres. Per tant, són coses que després penses que estan allà ja des de primària, però sí que és veritat que aquest clic, potser, jo sempre el recordo com va ser aquell dia. És el que deia, una mica friqui, però sí que va ser aquest. Molt bé. I llavors va ser llavors quan vas decidir estudiar matemàtiques? Vaig parlar amb aquesta professora i aquesta professora, potser a vegades també els matemàtics som una mica així, em va dir, escolta, és que fer matemàtiques és molt dur, Per tant, ella em va voler com advertir, diu, no, tu vas molt bé d'això, però vull dir que és dur. Per tant, això també va fer com un ups. I aquestes coses que a vegades també el professorat et transmet, no? Matemàtiques, que és molt específic, que també a vegades, doncs, no? Les enginyeries, que són més àmplies, no? És a dir, que a vegades també, i llavors sí que és veritat que jo m'ho vaig compensar, però no, jo vaig pensar que al final és aquest punt de també fer matemàtiques és un repte, no? Els matemàtics ens agraden els reptes i al final no són només els problemes, sinó també aquestes experiències vitals que encara que et diguin que allò serà complexa, doncs dius, doncs vinga, endavant. I sí, és a dir, que va tenir aquest punt d'impulsiu, però també el punt de reflexiu, no? De dir, sí que m'agrada, però igualment explores una miqueta totes les opcions, igualment t'acabes com decantant. Portes obertes, no sé, tot allò que també una mica tothom, no? És a dir, que vas a llocs, preguntes, indagues, i sí, al final em vaig definir. Molt bé, l'experiència crec que és bastant global pel que dius, perquè sento que és molt similar. Um, I ara, després de fer matemàtiques i tot, què et va fer dir, vale, ara vull tirar cap a la docència, perquè és una cosa que molts matemàtics no fan. Sí, jo també és veritat que matemàtiques em va agradar, però matemàtiques a la UB per mi va ser una experiència així, va ser un repte, no? I me'n vaig en sortir, però bueno, va ser un esforç. És a dir, sí que és veritat que mai m'havia trobat que havia hagut d'estudiar tant o implicar-me com tant. Jo una persona estudiosa, però igualment realment va ser exigent, no? La carrera. I sí que al final doncs, vaig pensar que fer més matemàtiques no era exactament, és a dir, que volia tornar una mica a ampliar una mica mires. Sí que, per exemple, també vaig explorar, doncs, començar l'enginyeria informàtica, d'acord, però també allò ho vaig descartar, no? Perquè realment fer una segona carrera quan ja n'has acabat una, potser fer un doble grau és dur,
però és veritat que quan ja estàs al final d'una carrera tornar a fer un primer és com una mica també cíclic. I aleshores, doncs, és veritat el que deia, com reprenent més a l'institut, no? Que tenies una miqueta una disciplina més àmplia. És veritat que la carrera de matemàtiques doncs, té aquesta intensitat, no? Que al final doncs, només fas àlgebra, càlcul, estadística, és a dir, tot des de la pròpia, que és maco, però és veritat que després de 5 anys potser vaig pensar que més que especialitzar-me encara més en una àrea concreta de les matemàtiques i fer el doctorat en una àrea, doncs m'agradava tornar a ampliar una mica i potser també recuperar aquesta mirada d'altres disciplines com la part més social, no? I llavors doncs vaig pensar que el que era la didàctica de les matemàtiques i anar cap al món de la docència, doncs també ho vaig voler explorar. I aleshores també doncs, vaig començar a donar classes a secundària i a fer el doctorat en didàctica. És això, i de les dues una mica maneres que vaig d'això, que era ser començar l'enginyeria informàtica o el doctorat en didàctica, doncs al final vaig tirar pel doctorat de didàctica. Molt bé. I en referència al tema de la dona a les mates, preguntar-te quin creus que era més o menys el percentatge de dones que hi havia a la carrera quan tu l'estaves fent? Bueno, jo us he de dir que també que a vegades ja he fet algunes entrevistes, algunes contribucions, ara que estem tots reflexionant sobre aquest aspecte de la perspectiva de gènere, doncs jo dic que també és veritat que quan deia aquesta època que jo vaig explorar doncs, quin era el meu futur acadèmic, perquè abans no teníem aquell COU, que era molt clar, curs d'orientació universitària, vull dir que estaves allà per plantejar-te què faries a la universitat. Doncs és veritat que jo tenia ja havia el COU, que era el tecnològic abans, i en allà és veritat que jo em vaig matricular, perquè a mi el dibuix tècnic ja m'agradava, però quan vaig veure que allò era una classe de tot nois i que eren molt poquetes noies, vaig dir, bueno, doncs potser em canvio i faig biologia, que tampoc no és que a mi m'agradés especialment, però llavors em vaig canviar com de COU, bueno, que no era canviar-se, perquè abans podies fer l'opció de fer el que li deien AB, per tant, jugaves una mica a les dues opcions, no et tancaves portes, i vaig fer aquesta opció, és a dir, que sí que en certa manera el tema de la perspectiva de gènere sí que el vaig tenir també en compte i potser va ser un element afegit, perquè és veritat que les enginyeries eren essencialment més masculines, continuen sent-ho, ja ho eren aleshores, però matemàtiques no. I jo matemàtiques, quan jo vaig estudiar a la UB, doncs eren super paritaris. Em sembla que els percentatges que estaven publicats eren de l'estil 49,7, 53,43, una cosa rossant allò la paritat, allò d'això. Per tant, era un ambient realment molt paritari i jo la veritat que dèiem, és a dir, segurament no va ser el factor determinant d'escollir matemàtiques, com he dit abans, que va ser més, m'agradava més, però sí que és veritat que era un factor que al final va ser valorat per mi positivament en el sentit que, home, un ambient més paritari m'hi sentia més còmode, no? Doncs, bueno, dir-te que això segueix més o menys igual. Bueno, suposo que tu també fent classes ho deus veure. A part d'això, has trobat alguns obstacles en la teva carrera com a dona matemàtica pel simple fet de ser dona? No, la veritat és que així el que diuen, si pares a mirar potser el que serien biaixos més inconscients, però jo la veritat és que no, és a dir, que realment l'ambient a la facultat, a la UB, el que dèiem era molt paritari. També teníem un conjunt de professorat relativament paritari, és a dir, aquesta cosa dels referents, el que era la UB, doncs és veritat que potser hi havia un percentatge de professorat masculí, però teníem referents, com per exemple és això, doncs jo vaig tenir de probabilitat a la Marta Sanz, hi havia gent en totes les disciplines. Jo també, per exemple, vaig tenir a la Marta Casanelles de professora quan era ella molt jove, és a dir, que teníem professores molt potents. Per exemple, jo també vaig tenir d'anàlisi a la Carme Cascante, que després va ser degana de la facultat. Per tant, teníem referents de totes les edats, teníem una Mercè Serrahima que estava també, que també tenia la seva edat, per tant, no es veia que només les dones joves podien ser professores de matemàtiques, no, teníem un ventall
molt ampli de professores de molts diferents edats i amb molts diferents punts de la seva carrera, no? Una Núria Fagella, ara no voldria dir noms perquè realment veig que són molts i em deixaria gent molt important, no? Com la María Jesús Carrión també, que estaven allà. Per tant, no era... El missatge era molt paritari d'això. I fins i tot és el que dèiem, animaven de manera igual tant a nois i noies a continuar la carrera en matemàtiques, és a dir, que jo tinc companyes de la promoció que sí que van fer el doctorat en matemàtiques i van ser animades i van participar, el que dèiem, o veiem una professora com la Marta Casanellas que estava a les primeres etapes i veies que efectivament la carrera per continuar podia ser independentment, no hi havia que els nois se'ls digués més o que fessin més el doctorat. Per tant, aquest aspecte no. I el mateix, també és veritat que nosaltres fèiem l'assignatura teníem amb l'Antona Ubanell de didàctica i era això, és a dir, que no era com si diguéssim no, la didàctica llavors és per noies perquè anar a fer classes és per noies. No, perquè, per exemple, és això, el professor allà era l'Antona Ubanell. Per tant, que no hi havia cap idea en aquest sentit. Per tant, jo no m'he trobat excessivament. I el mateix, quan ja m'he anat posant en el món de la docència també és molt divers. És veritat que potser és una miqueta més femení, però no en la disciplina de matemàtiques, on et vas trobant també molts companys, nois i noies. Per tant, no especialment. La veritat és que jo en aquest aspecte, potser sense treure que realment, vull dir, tots sabem de les dificultats que hi ha, però jo potser em puc considerar afortunada que realment no m'he trobat res personalment. Potser el que deia, perquè també potser l'haver fet aquesta decisió de fer matemàtiques i no enginyeria, doncs clar, em vaig trobar amb aquest camí una miqueta ja més senzill en aquest aspecte. Clar, bueno, doncs quina sort, la veritat. I esperem que amb el temps això es pugui anar estenent a l'experiència de tothom, no? Precisament en aquesta línia també et volia parlar d'un article que he trobat que vas escriure per l'ABC pel Dia Internacional de la Dona i la Nena en la Ciència, que he trobat molt interessant, que parlaves d'aquests biaixos i tal, i justament que a mi m'agradaria dedicar-me a la docència, l'he trobat molt interessant perquè parlaves de coses que mai havia pensat. Llavors, com creus que es pot tancar la bretxa entre homes i dones en no només les matemàtiques, sinó en les ciències en general? Doncs sí, al final, al llarg de la carrera vas fent moltes coses i el que diem, aquest tema de perspectiva de gènere, és un tema que hi he estat involucrada, potser més ara aquests darrers anys, ara estic una mica en uns altres temes, però sí vaig formar part de la comissió aquesta de Mujeres i Matemàtiques de la Real Sociedad de Matemàtiques Espanyola, de la RESME, i realment vaig trobar un conjunt de dones molt potents que havien treballat aquest tema des de moltes perspectives, sobretot des de la part potser més universitària, i també hi havia algunes representants del món educatiu, i per tant vam estar fent tota una feina d'analitzar i de fer propostes en la línia del que tu dius. A vegades als matemàtics sí que ens agrada, com diem, resoldre problemes, però també a vegades hem de saber quins són els problemes que els podem resoldre en una estoneta i aquells que s'han de deixar reposar i que s'ha d'anar fent via, que no vol dir oblidar-los, però que sabem que són de mitjà a llarg termini. Aquest és un problema que tots hem d'anar fent molta feina, però que hem de ser conscients que no resoldrem d'avui per demà, per tant que hem d'agafar forces i energia per no defallir, d'acord? Perquè segurament els resultats seran més lents del que voldríem i segurament més lents del que potser si no ens ho prenem amb aquesta força, doncs estem disposats a tenir l'energia per arribar fins al final, que ho hem de fer. Per tant, en aquell article s'analitzaven algunes coses, el que deien potser aquests biaixos més inconscients, i sí que jo realment amb tota aquesta feina que m'he dedicat, he trobat coses interessants. Per mi, els dos punts que serien més interessants seria l'adonar-nos-en de la importància de les primeres etapes, és a dir que, com jo deia també amb la meva experiència personal, tot i que pensem que a vegades prenem decisions vitals, doncs això, quan som més conscients, quan ens fan triar, com dèiem nosaltres, a BUP, final, quan et decantes, realment el que diu ara la recerca és que de manera inconscient ja hem pres decisions a les primeres etapes de primària, és a dir, no en som ni nosaltres conscients, però fent estudis longitudinals te n'adones que quan els alumnes
d'aquestes edats se'ls demana què els agrada, ells diuen de manera conscient que els agrada tot, però si els dius, vinga, va, una mica terroneta, quina disciplina, no? Ciències o lletres, el que hi ha en aquests grans blocs, què et decantaries? Doncs aquesta miqueta, després al cap del temps, acaba sent determinant. Per tant, és important veure que aquestes decisions estan preses de manera inconscient en etapes molt primerenques. Això és el que estem veient ara, quan moltes accions per trencar aquestes bretxes de gènere es feien en aquests moments en què es decideix, veure que realment també es poden fer i són importants perquè acaben definint el teu futur acadèmic, però que si les accions per no perdre vocacions científiques s'han de fer molt abans. Jo crec que això és un dels temes importants i que ens fa replantejar cap a on orientar les accions perquè siguin efectives, d'acord? Perquè aquesta gent que de manera inconscient potser no està prenent una vocació científica, doncs realment poder-hi actuar. I per altra banda, també el que dèiem, el que vaig trobar molt interessant també d'algunes de les recerques que s'havien fet en aquest sentit, és aquesta que deia també d'alguns biaixos inconscients que podem tenir el professorat. I és realment en incentivar el que diríem de quan un alumne a classe pregunta o se li pregunta en temes científics i que a vegades el que diu la recerca és que també de manera molt inconscient deixem una miqueta menys de temps per respondre a les noies o tendim a fer les preguntes més exigents als nois. I que tot i que el professorat reconeix que les noies són amb aquests tòpics que encara tenim de que són més acadèmiques, més tranquil·les, més treballadores o el que diem com més formiguetes, d'acord? Es continua atorgant un talent, una excel·lència, és això, no? Que aquestes característiques científiques de la creativitat més lligades als nois i que això, en certa manera, va condicionant. Això ho vaig trobar com interessant perquè és veritat que són petites accions que podem fer d'analitzar-nos i de mirar de si estem fent aquests petits biaixos que poden condicionar en aquestes edats primerenques. Hi ha més coses, però el que dèiem, per destacar-ne un parell que estan recollides en aquest article que menciones. I llavors, tu parles aquí de com el professorat pot fer una mica d'autoreflexió i millorar en aquest aspecte, però quin creus que seria el sector de la societat que potser té més importància en aquesta lluita i que ha de treballar més per arribar a aquesta igualtat? Home, no ho sé, al final la societat hi formem part tots, per tant, quan ens n'adonem que realment és un problema d'entorn, hem de treballar-hi tots. El que també va veient amb aquests estudis i aquestes recerques que es van fent és que tu al final les teves decisions acadèmiques i professionals les prens en molts aspectes. És molt important el que dèiem, el professorat i els referents que tens a l'escola, els amics i l'entorn més proper és molt important perquè sabem que a l'adolescència també exerceixen un rol. La família sempre és la família, d'acord? Al final són aquells que estan allà. Per tant, també el que passa que sí que es veu que, per exemple, la família a vegades pot exercir un rol més desincentivador que de l'altra manera. És a dir, que si tens una família que et descoratja molt a fer una sortida acadèmica per ser noia científica, això et pot realment descoratjar. Però això no vol dir que pugui exercir una mica el rol al contrari. És a dir, que al final, per molt que tinguis potser una mare enginyera, si tu no t'agrada, en principi això no funciona tant de l'altra manera. Per tant, és veritat que la família sí que es pot treballar simplement que si tu et dius jo vull ser enginyera o jo vull dedicar-me a això, que no hi hagi aquest ui, això és molt difícil o això no és per noies o això no. Això sí que és un punt a treballar com a societat. I, més enllà del que dèiem, del que seria els referents de l'escola del professorat que exerceix molta influència, la família que exerceix molta influència, els amics i l'entorn d'això, la societat en general, no? Els missatges no ajuden si són vull ser enginyera, no, ui, és que et trobaràs que hi ha molt poques noies. Vull fer enginyeria informàtica, ui, això encara pitjor, perquè allà no hi ha ningú. Home, sí que aquests missatges s'han de cuidar, sobretot això, pel valor que tenen per desincentivar que una persona que té aquest interès, aquest talent i aquesta vocació no es vegi com una mica que haurà de fer una lluita afegida
d'acord? Perquè realment la societat ho veu com estrany que hagis pres aquesta decisió. Jo crec que sí que és el que dèiem, al final tots som una miqueta part d'aquesta societat i a vegades juguem diferents rols, no? Perquè els professors també són pares, perquè al final els companys de classe també són germans, no? Per tant, vull dir que veieu que tot està com molt barrejat i que per tant cal prendre-s'ho d'una manera com global, intentar evitar aquests comentaris que poden fer que algú faci un pas enrere. Bueno, i precisament en això ajuda fins a cert punt Estalmat, no? A incentivar a la gent a treballar els interessos que té. Explica'ns, com va néixer Estalmat? Bueno, Estalmat realment és un projecte ja com molt sòlid, amb un punt ja gairebé d'històric, no? Perquè a Catalunya doncs, estem fent 20 anys i a Madrid ja n'ha fet alguns més, que és on va néixer. Va néixer de la mà d'un professor que es deia Miguel de Guzmán, doncs que ell tenia una vessant matemàtica molt sòlida, però també era una persona doncs, que tenia una visió no, humanística i social molt, molt àmplia i que va observar, detectar que hi havia una sèrie d'alumnat que realment les matemàtiques que se li donaven de manera reglada, de manera habitual a les classes, no li eren prou. És a dir, aquest talent excepcional, que per ser excepcional vol dir que és veritat que no és massiu, per tant, que té aquest punt com és veritat d'exclusiu, però que una societat que es preocupa per tota la seva població doncs, també ha d'atendre aquesta excepcionalitat amb els recursos que requereixin. I allí veia sobretot dues mirades importants. La mirada personal, és a dir, donar resposta a aquesta persona individual que requereix d'aquestes matemàtiques per desenvolupar el seu talent i per trobar-se com bé en aquesta societat, pel que el que dèiem, veure que dins de la classe doncs, tu aquelles matemàtiques no et són prou, doncs també et fa sentir com si diguéssim una mica com diferent i per tant trobar el teu camí doncs et fa realment tenir aquesta sortida que, com molts a vegades ens transmeteu amb Estalmat, dius, ostres, he trobat el meu lloc. L'altre aspecte era els beneficis que això portava per la societat. És a dir, el que ell veia és que no era, al final, crear Estalmat, era per només donar una resposta individual. És una societat que té una gent amb un talent, que aquesta societat pot prendre dues decisions, no? Cultivar-lo per realment, al final, que dins de la teva societat hi hagi aquesta persona que ha pogut desenvolupar el seu talent o no, ignorar-lo i que no doni aquests fruits. Per tant, ell veia que crear com un programa com Estalmat beneficiava tant l'individu com la societat en general. Per això creia que havia de ser, era una responsabilitat social, realment, crear Estalmat. I, bàsicament, la idea era aquesta. La tercera idea, si n'haguéssim de dir una tercera, és que creia en aquest talent que fos desenvolupat sense ser una cosa, com si diguéssim, especial, en el sentit, potser que diguéssim, de com els centres del rendiment esportius. És a dir, que un alumnat que estava en unes etapes d'aquestes primeres etapes de l'educació secundària creia que era millor que continuessin en el seu entorn familiar, social, a la seva escola de sempre i que aquesta activitat fos com extraescolar, sense que fos realment un centre on realment ja hi anaves de manera completa i que realment aquesta idea de trobar-te amb gent com tu fos com molt exclusiva i que passés per sobre del que dèiem de l'entorn social i familiar que tu tenies. Alguns de vosaltres heu hagut de prendre aquestes decisions més endavant, quan potser amb les beques Simselex, el batxillerat, que ja també és veritat que és una altra etapa. Però ell pensava que a les primeres etapes de secundària era important conservar l'entorn familiar i social que ja l'alumne tenia. I què t'ha portat a tu personalment ser coordinadora d'Estalmat? Bueno, personalment, primer molta feina, no? S'ha de dir. És a dir, sí que és veritat, és una activitat, és un programa que jo crec que estem tots els que hi hem passat, amb un o altre rol, crec que el valorem molt positivament, d'acord? Funciona perquè hi ha una necessitat que és molt clara, que és el que diem, aquest alumnat que necessiteu quelcom més que les sessions ordinàries, i que surt endavant per aquesta voluntat també de tots
de trobar-nos, no?, per desenvolupar aquest talent. I per tant que parteix no des de l'obligatorietat, que tenim al final, no?, l'educació secundària ja és obligatòria, per tant, per què vull fer més mates? Doncs perquè ho necessito, perquè vull, perquè m'interessa. I el professorat igual, no? Ja donem moltes classes, per tant, per què ho fem? Doncs perquè realment creiem que hi ha aquest interès i aquesta necessitat. Per tant, això és el que una mica també jo crec que ens queda a tots i ens aporta, saber que estem donant resposta a aquesta necessitat. Després hi ha el realment, no? Jo ho dic sempre, no? Aquella mandra, dius, ostres, demà és dissabte, demà toca estar al mat i tota l'aixeca d'hora, per tant, quan estàs el divendres estàs cansat, dius, ui, demà dormir una mica més. Però és veritat que t'aixeques, et lleves, vas cap allà, alguns el que deia des de més a prop, altres des d'una miqueta més lluny, no? Però estàs allà i les 3 hores passen com molt ràpid, vas fent, i aquest eix motivador que són les matemàtiques, els reptes, els problemes, no? Ens anem posant, anem debatent, anem discutint, i el que està al mat és veure doncs, que estàs en aquest entorn on tothom està amb aquesta mateixa idea, que és molt diferent de les classes, com si diguéssim, curriculars estàndard, perquè allà estem com debatint i ara surt una manera de fer el problema i ara un aixeca la mà i diu, escolta, és que jo l'he pensat d'una altra i el de més enllà no sé què, i és això jo crec el que més aporta, no? Que jo crec que el que ens agraden les matemàtiques, que és un entorn on tots gaudim molt de les matemàtiques, no? I jo crec que el que més t'endús és això. Després del llevar-se d'hora, després de la feina, després de tots els esforços, no?, de vosaltres, de les famílies, de tot, jo crec que el que t'endús és que realment és un espai on gaudim molt. Totalment d'acord, totalment d'acord. Doncs continuant amb la teva carrera professional, quin consideres que ha estat el teu major èxit, ja sigui professional o personal? Bueno, així com major èxit, no ho sé, jo realment sempre he procurat ara també tenir una carrera com bastant plural, he fet moltes coses, veieu que he participat molt doncs, del teixit associatiu, doncs estant no, a la Societat Catalana, a FEMCAT, a ABEAM, que som els de Barcelona, participant en diferents activitats de resolució de problemes, no, el FEM Matemàtiques, les proves Cangur, tallers com l'ANEM per més matemàtiques, no, la coordinació d'Estalmat. Per tant, realment a mi, més que destacar res, sempre m'ha agradat doncs, tenir aquesta visió coral i una mica doncs, participar en diferents moments de tota la vida. Sí que és veritat que doncs, Estalmat doncs, li he dedicat i poder-ne haver estat la coordinadora doncs, aquests últims anys, la veritat és que per mi doncs, ha estat una cosa doncs, molt satisfactòria. Però sí que és veritat també que també he procurat sempre equilibrar molt aquesta vida professional amb la personal i jo ara també sabeu doncs, que tinc els meus 2 fills, que procuro també doncs, treure-li el menys temps possible perquè les matemàtiques xuclen, la docència xucla, totes aquestes coses tan boniques xuclen i també doncs, tenir també, doncs, personalment, doncs, home, què dir, no? de tenir 2 fills. Perquè al final la vida és això, no? És la vida personal, és l'acadèmica, és la professional i buscar l'equilibri entre tot. Que no és senzill, però els matemàtics no sempre sabem resoldre reptes i aquest també n'és un que l'abordem amb la màxima intensitat. Doncs l'any 2022 vas rebre el Premi Maria Antònia Canals pel teu gran treball en el Banc de Recursos Matemàtics, recollint enunciats de matemàtiques i orientació de com utilitzar-los a l'aula. Com va sorgir aquesta idea i què significa per tu aquest premi? Home, la idea, doncs, al final les idees sempre neixen al final de converses, de contactes, no? Doncs aquí tenim una persona com la Cíntia Riquelme, que doncs, ella sempre té com molt bones idees i és aquelles persones que són motoret, no? Que també sempre volen anar una miqueta més enllà. I doncs ella va venir un dia que jo estava, no sé com va contactar, per correu així, ella tenia aquest interès, havia parlat amb la Carme Burgués de que volia fer alguna cosa en resolució de problemes i la Carme Burgués li va dir, escolta, doncs, el fem matemàtiques perquè la Cíntia és una persona que ve de primària
i per tant el FEM Matemàtiques no té aquesta mirada primària a primers cursos de secundària i la Carme Burgués va pensar que li encaixaria molt i efectivament va ser així. I aleshores la Cíntia es va anar involucrant en l'activitat i llavors jo li vaig dir, escolta, mira, a mi una de les coses que he anat veient, perquè també vaig estar uns anys de coordinadora del FEM Matemàtiques a BEAM, va ser els professors ens demanen que més enllà dels enunciats dels problemes hi hagi alguna cosa més. I els problemes del FEM Matemàtiques no són com els del cangur, no pot ser la resposta correcta és la C. Que el cangur tampoc no és que no siguin més rics, que només donar la resposta correcta, però els del FEM Matemàtiques, a veure, tenen una profunditat que dèiem, és que no podem dir que la resposta correcta és 12, que és el que sempre us diem als profes. No podem dir, vinga, la resposta numèrica i punt. I aleshores ens vam arremangar i vam dir, bueno, com podem fer arribar un material tan ric perquè pugui ser aprofitat pel professorat a l'aula, i d'això neix el blog. Ara, això és una versió una miqueta reduïda i segurament una miqueta injusta amb feina que s'havia fet abans. Per tant, també destacar que és veritat que ja hi havien hagut feines anteriors que recollien propostes de resolucions a l'inici de l'activitat i, per tant, també vam veure d'aquests treballs previs de companys. I quan deies què va significar el Premi Maria Antònia, home, doncs la veritat és que a veure, ser professor és agraït, però també reconeixem-ho. Ser professor de secundària, l'alumnat no t'aplaudeix quan acabes cada classe. No som actors de teatre que rebem l'aplaudiment del públic després de cada funció. No. Per tant, sentir-se valorat com a professor de secundària has de saber llegir aquelles complicitats amb alguns alumnes o quan et venen al cap d'uns anys. Per tant, realment, rebre un reconeixement de companys com significa el Premi Maria Antònia Canals, doncs la veritat és que desborda una mica perquè no estem massa acostumats i aleshores realment és una satisfacció molt gran, molt gran. La veritat és que, potser sí que quan abans deies de les coses que estàs més orgullosa, doncs segurament és veritat que el Premi Maria Antònia Canals serà quelcom que sempre estarà allà. I, també fa uns anys, el 2019, vas publicar juntament amb la Paula Fornals una mirada distinta de les matrius. Amb quin objectiu en ment vas decidir escriure aquest llibre? Vau decidir. I per què vau escollir les matrius? Això realment forma part d'una col·lecció que ha estat impulsada per la FESP, la Federació Espanyola d'Associacions de diferents de professors de matemàtiques, és a dir, on hi forma part la FEMCAT, i aleshores tenien aquesta idea a cavall entre la divulgació i realment que fos com una eina que també aquesta idea de professorat, però bàsicament és veritat que he dit a cavall i no, el focus era més en la divulgació. I realment el tema ens va venir una mica donat, és a dir, volíem fer un tema de matrius i la Yolanda Guevara, entre d'altres, va pensar en nosaltres també una mica en essència amb aquest lligam amb Estelmat, perquè en aquest llibre hi ha una part important que és tot el treball que la Pura i jo portem molt de temps fent amb les sessions de matrius que fem a Estelmat. I l'obra neix d'aquesta manera, amb la vessant segurament més divulgativa, tot i que és veritat que al final, com a professores que som la Pura i jo, potser és veritat que té un toc més didàctic que el que potser es volia des de la pròpia col·lecció. Molt bé, molt bé. Ja per anar acabant, volia agrair-te personalment i en nom de tot HFEC tot el que fas i has fet per tots els que han passat per Estelmat, perquè trobo que això és una tasca importantíssima i, és realment el que has dit una mica quan has explicat els objectius de com va néixer Estelmat i tal. Crec que assoleix completament els objectius satisfactòriament i crec que estem tots molt contents amb el que és Estelmat i també ara que jo he tingut l'oportunitat de ser monitor, és molt enriquidor poder... He estat a unes colònies d'aquestes que vam fer en València i també unes nenes de Galícia. I clar, és molt bonic poder donar aquest espai als nens i també jo que hi he estat és realment fantàstic. Home, realment és
és una mica el bonic d'Estalmat, no? Tots hi posem moltes hores i realment és per això, no? Perquè té aquesta utilitat i aquesta necessitat. Home, la veritat, jo també agrair-vos molt. Segurament també quan deies aquestes preguntes que són difícils de contestar així al principi i després et van sortint. Home, jo crec que també dins d'aquest període de coordinació d'Estalmat que he portat, doncs, haver pogut posar la llavor de que s'impulsés HFAEC segurament també serà una de les coses que em quedaran, no? de la meva tasca, perquè al final la idea d'estimular aquest talent... Però són 2 anys Estalmat, per tant, què fem més enllà d'Estalmat? Doncs la tasca que esteu fent des d'HFAEC és importantíssima perquè, a més, us dona les eines i l'espai per poder fer coses que, com sempre he dit, és que no té sentit que fem des del professorat. No? És a dir, que nosaltres fem unes colònies que tenen un sentit acadèmic perquè us coneixeu, però que tot aquest altre aspecte que tu estàs mencionant, que és importantíssim, té sentit doncs, des d'un associativisme com l'HFAEC, no? que té aquesta mirada més àmplia. I jo crec que és buscar aquests espais, aquests complements i realment doncs és veritat que HFAEC esteu fent molt i molt bona feina i la veritat és que la idea també doncs, de que vosaltres com a joves HFAEC aneu agafant aquest protagonisme que us pertoca ja, no? Perquè veu començar jovenets però ara ja teniu una edat, doncs jo crec que també és molt, molt positiu. Molt bé, moltes gràcies, Mireia.